Xavier, moltes gràcies a tothom per haver-me convidat a parlar de l'Òmnium Cultural i del país. Us ho agraeixo moltíssim. Sé que esteu en plena festa major, encara us ho agraeixo més perquè vol dir que heu buscat un forat enmig de tots els actes que segur que esteu fent per venir aquí a reflexionar una mica entre tots del que és l'Òmnium, del paper que fa l'Òmnium. Jo l'Assemblea Nacional Catalana la conec molt bé, els municipis per la independència també. A mi m'agrada molt de dir que aquests municipis per la independència van caient i es van incorporant en aquest projecte com una cinta d'amics, perquè així és com ho diu Pere Calders. Ara és l'aniversari de Pere Calders, fa 100 anys que va néixer, i en un dels seus contes, magnífic com tots, deia: els dies passaven com una cinta d'amics. I això a mi em produeix sensacions molt bones, perquè una cinta d'amics és una cosa molt agradable. Doncs aquesta cinta de pobles que es van pronunciant a favor de la independència de Catalunya també és realment molt agradable, i sempre que em demanen que vagi a donar-los suport i acompanyar-los quan fan la presentació, doncs evidentment que els dic que sí. I aquí que sap, no vaig venir perquè no m'ho vau demanar, si no també hi hagués vingut. Mireu, intentaré explicar una miqueta què és Òmnium Cultural, quins són els seus projectes en general, des del punt de vista nacional, i després, concretament, el que fem Òmnium Cultural gironès, que és una mica el que a vosaltres us pertoca més. El mes de març d'aquest any 2012 es va fer una trobada nacional, la tercera trobada nacional de l'Òmnium Cultural, i després va ser una trobada molt interessant, amb molt de debat, i després es va fer una sèrie de documents per resumir tot el que s'havia parlat, i m'agradaria començar per aquests documents perquè posaran el punt de partida del que és Òmnium Cultural avui dia i del que en podem esperar. Vam arribar a la conclusió, tots els que érem allà, que Òmnium Cultural està vivint ara un moment molt feliç, i és veritat. Òmnium Cultural s'ha convertit en un punt bàsic, medular, és una referència nacional i social. Això està molt bé, però també és una responsabilitat molt important, fa una mica de por veure que moltes persones del país escolten l'Òmnium, volen saber l'Òmnium què pensa d'aquesta qüestió o de l'altra. Per tant, vol dir que sempre hem volgut fer les coses ben fetes, però encara més ara. La veu de l'Òmnium és una veu que compta, és una veu influent, i quan Òmnium diu una cosa, doncs, com diem a casa, sembla que vagi a missa. Això per què? Home, primer de tot perquè fa molts anys que Òmnium no s'ha mogut del seu camí, això és important. Està bé fer una mica de marrada si convé, però està molt bé també tenir les coses molt clares, mantenir-se en el camí i anar tirant. I està molt bé, com ha fet l'Òmnium Cultural, treballar amb rigor i treballar amb molta energia. I les associacions formades per voluntaris que tenen aquestes premisses, en temps de crisi pugen encara. I jo ho dic perquè jo soc de l'associació de l'Oncolliga Girona, de la Fundació Oncolliga, i en temps de crisi encara tenim més feina i encara la gent ens ve a trobar més, perquè també hem treballat durant molts anys amb molt de rigor com l'Òmnium, i la gent sap que trobaran unes persones serioses que les poden ajudar. Al costat d'aquest moment dolç que jo deia, o potser per aquest moment dolç, hem crescut en nombre d'associats, i això també és molt important, perquè, evidentment, Òmnium Cultural es mou perquè la gent que està associada es mou, i l'Òmnium Cultural pot fer campanyes i pot fer projectes perquè té uns socis que paguen unes quotes. Com més serem, per tant, més bé podrem fer la feina i més feina podrem fer. L'augment de socis també porta, no inconvenients, però maneres més dificultoses de portar endavant la feina, perquè com us podeu pensar, com més gent s'ha de posar d'acord per fer una política de projectes, per fer una sèrie d'actes, més costa. I el que ens passa a l'Òmnium Cultural és que hi ha una gran unanimitat a voler
saber que treballem pel país i que volem l'alliberament nacional. El que potser els socis no es posen gaire d'acord és en la velocitat d'aquest alliberament nacional. Hi ha alguns socis que troben que l'Òmnium va una mica massa de pressa i n'hi ha d'altres que troben que va una miqueta massa a poc. També és cert que la velocitat no pot ser la mateixa a tot el país. Aquí a Cassà o al Ripoll segurament hi haurà moltes coses que no s'hauran d'explicar, que ja es donen per sabudes perquè la gent ja la sap, i en canvi, per exemple, a l'Hospitalet del Llobregat potser no es pot anar a la mateixa velocitat, potser s'han d'explicar les coses més ben explicades. A mi, per exemple, em fa gràcia quan em diuen tothom ho sap, això del dèficit fiscal, el de l'espoli fiscal que pateix Catalunya, tothom ho sap. Jo dic no, ho sabem tots nosaltres, ho sabem la gent que ens movem en uns cercles i en unes capes que estem al tanto i estem molt polititzats també, molt sensibilitzats, però hi ha molta gent que està molt al marge d'això, que se'ls ha d'explicar. I la feina de l'Òmnium Cultural també, la feina de la societat, és fer venir tota aquesta gent que en principi estan una mica al marge i fer-los entendre que Catalunya, ara per ara, és una regió que està patint un espoli molt important de part de l'estat espanyol i que sense aquest espoli les coses ens anirien molt millor. Tenim a l'Òmnium Cultural un parell de temes estrella ara mateix. Esclar, amb el temps els temes van canviant, després us explicaré la manera de funcionar, però ara mateix en tenim dos a sobre de la taula. Un que ja fa molt que dura i que és una pena que encara estigui a sobre de la taula, que és la qüestió del català a les escoles. La llengua vehicular, la immersió lingüística, etc. Tota aquesta sèrie d'atacs que hi ha contra la llengua i contra el sistema escolar, el sistema lingüístic a les escoles, fa molts anys que duren i fa molts anys que Òmnium Cultural ho té a sobre de la taula i que treballa per això. I crec que ha estat sempre molt clar, és allò que deia, sempre ha estat molt clar i per això se n'ha sortit. Per això la gent ha entès perfectament que el català ha de ser l'idioma vehicular de l'escola catalana, l'idioma de l'escola, l'idioma dels mestres, l'idioma de la comunitat educativa, perquè és l'idioma propi del país. I també la gent ha entès, perquè Òmnium Cultural ho ha posat molt clar sobre la taula, que només a Catalunya decidim les coses importants de les escoles i la llengua és una de les coses importants de les escoles. No és tan important altres coses del currículum, però la llengua ho és moltíssim. En aquest sentit, l'Òmnium ha donat suport a la campanya, aquesta campanya de l'escola en català, per un país de tot, somescola.cat. Segurament que heu vist pancartes d'aquest color penjades a les escoles públiques i concertades, doncs quan la cosa és important i s'ho val, Òmnium Cultural dona suport de la mateixa manera que ha donat suport a l'Assemblea Nacional Catalana i als municipis per la independència. Aquest és un dels temes estrella que tenim arrossegant des de fa temps a sobre de la taula, el problema de la llengua i en concret de la llengua a les escoles. I el segon tema, que és més nou i que per tant sembla que potser fa una miqueta més de gràcia, és l'objecció fiscal. Quan Òmnium Cultural va celebrar el seu 50è aniversari, en un acte solemne molt important, la presidenta de l'entitat, la Muriel Casals, va dir que Òmnium Cultural s'ocuparia d'estudiar la manera que els ciutadans i les ciutadanes de Catalunya poguessin fer objecció fiscal. I està estudiant això, que poguessin fer objecció fiscal d'una manera segura, d'una manera que no representi cap daltabaix ni cap perill econòmic ni vital per les persones, i això s'està estudiant. I estic convençuda que la Junta Nacional d'Òmnium Cultural s'està afanyant molt perquè tal com van les coses pot passar qualsevol cosa, les coses van molt de pressa i tot el que és el pacte fiscal, el concert econòmic, l'objecció, etc., passant pels peatges i el no el pagarem, tot això s'està accelerant moltíssim, tant que jo penso que l'estratègia que té l'Assemblea Nacional Catalana, el full de ruta que té, que és un full de ruta molt pensat i molt interessant,
l'hauran de renovar i l'hauran d'accelerar perquè la veritat tot està anant molt de pressa.